Música metal simfònica. El projecte es nom Nahash, el mateix nom que rep la serp que va temptar a Eva. Aquesta és la darrera proposta transgressora que s'ha gestat al Music Box. S'han ajuntat un total de 10 músics de diverses disciplines, violinistes, pianistes, cantants líriques... Molt novedosa, que no s'havia vist encara a Menorca i que recopila tota una sèrie de grups del nord d'Europa principalment i en fem una sèrie de versions on tot va en directe, no hi ha res que vagi enregistrat. Els seus concerts de l'11 i el 31 de maig han estat tot un èxit amb totes les entrades venudes. I bueno, estem contentíssims de poder presentar aquest projecte i esperem que pugui tenir recorregut i que pugui passar a les fronteres de Menorca. El grup ja està programant els seus pròxims concerts després de la gran acollida del públic.